La segona edició del Ball Pla d'Olot va comptar amb una cinquantena de balladors i balladores, quan justament fa un any de la recuperació d'aquesta dansa popular per part de l'Esbart Olot. El mal temps va canviar l'escenari de la plaça Major per al de l'Hospici, que enguany va acollir aquesta tradició originària del segle XVIII. El primer ball va comptar amb balladors que havien assajat aquesta dansa en tallers organitzats per l'Esbart, i en la segona tongada ja s'hi van afegir molts dansaires de totes les edats. Aquest any hem tingut 24 parelles ballant el Ball Pla en la primera ronda, diguéssim, i després no puc comptar quanta gent s'hi ha afegit, però la participació ha estat molt positiva. Ha vingut gent que no havia vingut l'any passat, ha vingut gent que havia repetit, per tant ens fa molta il·lusió haver fet la feina, veure que ha tingut una bona resposta i esperem que l'any que ve la cosa continuï i vagi a més. Els dos participants van destacar el vincle històric que els uneix amb aquesta dansa. Bueno, Ball Pla fa il·lusió ballar perquè és una música molt de casa, és una música molt nostra i te sents més, t'identifiques amb la identitat d'Olot, i de catalana, perquè tots els pobles tenien el seu Ball Pla i és mantenir les tradicions. L'any passat va ser una mica molt nerviós, molt de nervis de la novetat, i aquest any doncs hem anat millor. I bueno, hi hem afegit la corranda final, que vulguis o no vulguis, comença més bé la festa. I amb ganes de tornar-hi l'any que ve. Finalment, el mal temps no ha igualit la segona edició del Ball Pla d'Olot, però sí que ha fet canviar la seva ubicació, aquí on ens trobem ara, a l'Hospici. Enguany, una cinquantena de balladors ja han participat i centenars de persones han disfrutat del ball des de baix i també des de dalt, des dels balcons del primer pis de l'Hospici. L'objectiu de l'Esbart Olot és el de millorar any rere any el Ball Pla i també el de generar més interès cap a aquesta dansa tan arrelada a la comarca.